Benvinguts i benvingudes al tutorial per fer inscripcions d'activitats becades. En primer lloc trobareu la primera pàgina per inscriure a l'infant. Heu d'omplir-ho amb les dades de l'infant, en aquest cas com a educadors. Seguidament poseu la data de naixement, la població, també si té alguna al·lèrgia o alguna necessitat educativa especial. Seguidament accepteu les condicions i confirmeu. A continuació veureu el llistat, l'infant que acabeu d'inscriure, el cliqueu, cliqueu també el preu de l'activitat i seguiu. Veureu que indica el preu de l'activitat, però que el cost per les famílies és de 0 euros. A continuació, seguiu. Aquí heu d'indicar les dades d'inscripció de la família o de la persona a cas de contactar en cas d'urgència, el telèfon i també altres dades que poden ser d'utilitat per l'equip educatiu. A continuació, heu d'omplir amb molta atenció les dades de la fitxa de salut d'aquest infant, en aquest cas si sap nedar, si es mareja, té alguna dificultat motora, etc. Heu de completar totes les caselles que apareixen a continuació, així com si li podem donar algun medicament i indicar-ho. També és important marcar i autoritzar que aquest infant està bé de salut i seguir a la següent pantalla. Aquí apareix un resum de les dades de l'infant i també de la persona de contacte, un resum del preu, en aquest cas repetim que el cost és 0 per les famílies i afegim la inscripció al nostre cistell. En resum, tindrem les dades de la colònia i podrem confirmar aquesta inscripció i afegir-la al cistell. Seguidament es guarda el sistema i la inscripció està realitzada correctament. A continuació, podeu clicar les meves inscripcions per veure les inscripcions que heu portat a terme. Moltes gràcies.